Per tant, amb tota aquesta diversitat, tenim molt clar que hem d'intentar segmentar els missatges i arribar amb professionalitat a cada un dels destins, doncs hem estat treballant i crec que el balanç és molt positiu perquè estem en condicions, ja avui, en el mes de gener, d'assegurar que les xifres de turisme del 2016 en la província de Castelló superaran les del 2015, que ja van ser extraordinàries i que havien superat clarament a les anteriors, que estem en una fase de creixement que no va trencar-se i que li estem donant l'impuls necessari per a no només no trencar-la, sinó per accelerar i aconseguir xifres de creixement que permeten alcançar l'últim objectiu que volem. L'últim objectiu que volem, i és que al final hi ha gent que avui no té oportunitat de treballar, que troben el turisme un motiu per a poder encontrar un contracte estable i de futur i que troben el turisme una oportunitat de desenvolupar una carrera professional. Turisme com a gran motor de creació d'empleo, que és el gran repte que aquesta societat deu de jugar i que la província de Castelló té.